Oh, que estic content, que estic content. Hola, Castanyola! Hola, Ludovico! Hola, què tal, com estàs? Estic contentíssim! Et veig molt gloriós, Ah, sí, estic contentíssim! I per què? Perquè avui comença el Camascortes. El que m'escortes. No, el Camaescoltes. Sí t'escolto, sí, Sí que m'escoltes o què? Sí, però... Doncs comença avui, això. No, jo ja t'escoltava abans, Què? Jo ja t'escoltava abans. I com es diu això? Però què dius, què és? Com això que et disfresses i et poses molt content i estàs tot el dia així, estàs tot el dia ballant i estàs cantant i estàs fent així coses molt alegres. Com es diu? El cacasolta no. No, el que ha dit, Ha dit cacasolta. Espera, que ja me surt. Què? El Carnestoltes! El casó, això, el Camascortes. La festa del Carnestoltes! Del Carnestoltes, que bé. I bueno, tu què faràs? Jo? Jo he estat avui a l'aeroport a rebre el Carnestoltes. Ah, sí? Oh, i tant, què et I et penses? disfressaràs o què? Em disfressaré, jo? Sí. Ah, jo també. De què et disfressaràs tu? Jo penso que tinc un dubte. De pallasso. De pallasso? Un disfressarà de pallasso. Ostres, serà difícil, Onda, i com serà una disfressa de pallasso? Ai, mare meva. Doncs jo? No, millor, de banquer. De banquer? De banquer. D'això ja vas vestir? Ah, sí? Ah, No? bueno, és que és normal, no? Les hipoteques que van riure? Sí? No, però, escolta, a mi el Carnestoltes saps què m'ha dit? Què t'ha dit? Quan he arribat a l'aeroport, Què t'ha dit, digues? que s'havia deixat les ulleres. S'havia deixat de les ulleres. I I el no ha que- pogut venir. No, sí que ha vingut, però no es pot llegir el pregó. Hola! I què fem? Ella ha d'obrir les festes, el Carnestoltes l'ha d'obrir, el Carnestoltes, però no porta les ulleres i no pot llegir el pregó. I què podíem fer ara? Bueno, jo que he anat al col·legi, Sí? no com altres, jo ho podria llegir. Saps llegir? I tant que ho sé llegir. Bueno, doncs vinga, va, vinga, a veure què diu. A veure què diu el Carnestoltes. M'ho ha passat Ole. a dir, filla, em faràs el favor, Sí. Quin nervis. Ja ho veuràs, ja ho veuràs. Això és el que diu el Carnestoltes per obrir les festes de Nadal. Però obrir les festes s'obren, no són les llaunes el que s'obren. Bueno, per començar, home. Ah, bueno, per començar. Espera, Jo ho dic, Diu. Bon dia, campions. Bueno, bona tarda, no? Bueno, bona tarda, campions. Això és veritat. I els que no són campions, què? Doncs... El que ens queda al segon? Serà que no se'n recorda com es diu? Ah, bueno. I li diu campió. Bueno, vinga, va. Bueno. Diu, esteu preparats per a les diversions? Doncs sí. Clar que sí. Aquesta setmana, al carrer i a l'escola, Ah, és lo que mola. No, Ah. farem gresca i serinola. Ah, que bé, que sí, no, que bé, que m'agrada. Allunyeu els diccionaris Això sí que és veritat. dels prestatges i els armaris. Anda! Això t'agrada a tu, Sí. Pissarres esborrades. I llapis a les cantonades. Hola, mira! Aquest és dels teus, el Sí, Carnestoltes? és una mica Mira, vago. sí, mira, ja ho diu aquí Una mica ja. dropo. Diu, soc el rei Carnestoltes, Hola, tu? el patró dels pocasoltes. És tu, el Ricard Estoltes? Havia dit que estava a l'aeroport. Ah, no, que estàs llegint. Que m'ha enviat que ho fes. Us porto al carnaval Ah, perquè pugueu fer l'animal. que bé! No, ja està, no? Abans de venir, he fet un mos. Per això tinc el cap tan gros. És un cap gros. Això no ho entenc. I ara estic molt content, Ah, sí, per què? perquè tinc descansada la ment. Anda, que bé! Home. Ja esteu els peus calents. També. Diu, si escolteu i us porteu bé... Bé! Un He fet missatge. l'animal. Ha fet l'animal, Sí, ha fet l'animal. I us porteu bé. Un missatge us portaré. Hola, un missatge al mòbil. No, el fixa. Ah, fixa. Diu, la gresca ja ha començat! Hola! La gresca ja ha començat i el Carnestoltes ha arribat! Ai, que ha arribat! Escolta, i ara ja es conjuren, i tots els elements. Mira, diu, l'aigua, L'aigua, el foc el foc, i l'aire. a l'aire. Les motxilles tiren en l'aire. Hola! Això és de l'Osgormiti, em sembla. El cel s'omplirà de colors Anda! i el mar de moltes olors. Hola, sí, perquè està contaminat, no?
No, seran les sardines del dimecres. Ah, la sardina! Mira la que ve. Diu, els equinoderms, toma. Hola! Els equinoderms ballaran sense Ah, parar. tant tintomats! Què és això? No sé, però no deberia insultar. Ah, bueno, No? sí, sí. Equinoderm. Aquí no verds ha de ser un cavall de color verd, no? Pues segurament. A seguir-nos verds. Pues els cavalls verds ballaran sense parar, eh? Hola! No t'ho ballaran sense parar, perdis. que bé! I la naturalesa de verd es vestirà. Mira com els cavalls. Que bé, mira, tot és molt verd. Tot verd. Hola, que bé! La biosfera. La biosfera! Sí. Ah, jo la conec, és una veïna nostra, no? Sí, no? Que té una filla que es diu estratosfera. No, home, no. Ah, no? Això és de l'aire, del cel, home, la biosfera. la biosfera. La biosfera és el conjunt de vida que habita la Terra. Ah, jo pensava que també que era una marca de iogurt. Si és que no va al Ah, col·legi, no. No. Diu, la biosfera fa elaborar la senyera. Oh, vinga, la senyera. I aquesta és bona, I l'energia ens il·luminarà la teia. Anda. Era per rimar. Ah, sí. Diu, us presento les jornades que per tots són desitjades. Ah, això sí que sí, perquè a mi m'agrada ballar, m'agrada cantar, m'agrada passar-m'ho bé. I aquest és un carnaval nou. Ah, sí? I també menjarem botifarra d'ou. Oh, sí, m'encanta. Em pot tomaca, per això. No li fiquis mel que et conec, Una mica de mel, sí, per sobre, no? Veus? Sí. Si és que és cocina payasa, No, más o menos venía amb nocilla. Aquesta, és una meravella. El que vol dir, carnestoltassers, disfresseu-vos nit i dia. Hola! No tingueu cap mania. No, No. cap mania, Tothom disfressat, tothom així amb colors alegres, amb molta alegria al cos i tot això. I si voleu espantar el pare, Què? pinteu-vos de color a la cara. Anda, que bé! Si sou una mica animats, veniu, ben disfressats. Això. I si no aneu disfressat no s'hi val, S'ha de venir disfressat sempre amb una disfressa molt maca, alguna que tingueu pensada molt bé així al cap, Bueno, és que jo, clar, de pallasso vaig sempre. Doncs mira, el que diu ara, ho pots fer. Si algun dia veniu adormits, Ah, el pijama porteu per vestit. sí, però Déu meu, posaré un pijama! Un pijama així amb un gorro i tal. Sí, prepareu-vos aquesta setmana per venir tots en pijama. Sí. Tu i la teva germana. Dice, i els dilluns no vingueu, que farem festa. Hola. Per fer descansar la testa. Ai, quina festa. Aquesta m'ha agradat. encara. O sigui que el dilluns és festa. I ara aquesta va per tu. Diu, si voleu ser esbotxarrats, porteu els cabells pintats. Hola, mira! Bueno, això no són pintats, són naturals, Bueno, i si voleu més diversió, Què? feu el bo i el millor. Anda, que bé! Anda, I no agafeu el aquesta. camió. Ara pels petits, encara que tingueu 4 anys, us podeu vestir com grans. Això sí que és veritat. Sí. Amb un traje, una corbata i encara tonto. Amb el cap pintat i guarnit. El cap pintat, també. I a la moda de l'últim crit. Ah, sí? Sí. Així com que així, amb un cap combatit amb mago. Sí, i espera, que després ve una sardina marina, fina i de la Xina. I no és gorrina? No, és de la Xina. Ah, de la Xina. Aquesta l'haureu de disfressar com una nina. Hola! O per la sardina. A la sardina! Sí, que té bracets. És l'enterrament de la sardina, no? Ai, pare, espera. Però deixeu-me que us digui abans. Això sí, unes paraules infants. Unes paraules de la castanyola, que és la que mola. Les dic abans que em feu la foto. Perquè si no, exploto! Aquesta t'ha quedat bé, mira una foto, vinga, va. Tant! Hola.